No, ha sigut diverses coses, no? Potser un impacte que vaig tenir maco va ser a TZ, amb una pregària de TZ que em va venir una energia especial i no vaig poder parar de plorar durant tota la pregària i no sabia què em passava. I vinga a plorar, i vinga a plorar, i vinga... Va ser com un buidatge de tonteries i de prejudicis i un carregar-me les piles, no? Va ser un moment dels que, no només aquest, però sí que va ser un dels importants o dels bonics. Però un abans i un després tan clar de dir, mira, fins ara era 8 i de cop he agafat la plena plenitud, això no ha estat així. De fet, hi ha moments de molta plenitud i moments, inclús ara, de poca plenitud, saps? Vull dir que és un camí que vas fent i que bé, té moments alts i moments baixos. De fet, és un camí cap a la santedat, que mai s'aconsegueix, però que amb aquest referent pots anar trobant el camí quan el pots perdre, no? I amb els sagraments i la vida diària de comunitat i d'església segueixes amb aquest camí i pots anar trobant-lo si tens moments que el pots perdre, no?